les Pilars, moltes felicitats. I a més, la Pilar aquesta setmana ho fa tot, ella, perquè diu, per què fer-ho repartit? Dissabte el cumpleaños, o sigui que amb una felicitació aquí ja matem dos pardals d'un tret, no? Jo sempre ho dic, jo m'havia de dir Imma, perquè m'esperaven al desembre, però com que vaig ser setmesina, doncs la setmana del Pilar, doncs veus... Llavors m'han dit, Pilar. Sí, i així s'estalvien el regal, és que papa i mama ho heu fet malament, això, però bueno... Amb un ho fem tot. És el que hi ha. Així els amics també ho recorden fàcil. Quan és lo del Pilar? Pel Pilar? I ja està, així ho finiquitem tot. Ja ho tenen tot i és molt més fàcil. Sí. Bé, Pilar, avui tractarem un tema que... És una mica delicadet. És molt delicat. Però bueno, farem una cosa així molt senzilla perquè la gent de Lleida tingui clar 4 coses molt clares. Per què vols parlar de l'avortament? Més que res perquè la gent segueix venint demanant coses d'informació d'aquestes. Abans, quan una persona se trobava amb un ensurt d'aquest tipus i volia avortar, havia de fer jocs malabars, pràcticament. I avui en dia les coses han canviat, tenim una sèrie de lleis que ho gestionen i que ho regulen, la gent és molt professional, i hi ha clíniques privades i les institucions públiques hi col·laboren perfectament i tot està bastant més apanyat. Vull dir que la gent que no tingui por de prendre certes decisions, el que passa que tot això té les seves conseqüències psicològiques també, però bé. Nosaltres aquí no volem fer una crida, sinó senzillament la Pilar el que vol explicar és el per què i què és el que es pot fer. Correcte, és una àrea més de secundària o prèvia o entortollogada, digue-li com vulguis, relacionada amb la sexualitat. Jo no pretenc fer de jurista, ni pretenc fer ni pro, ni anti-avortisme, res. Aquí explicarem 4 coses, el que ens trobem els psicòlegs i els sexòlegs en consulta, d'acord? Hi ha diferents moments per decidir l'avortament? Correcte. El que ha de tindre molt clar la noia a l'hora d'anar a avortar és que valori molt bé com això li repercutirà a nivell psicològic, evidentment, i que si opta per voler anar a avortar, fer una interrupció voluntària de l'embaràs, un IVE, el que ha de fer és tindre molt clar que té unes setmanes limitades, d'acord? Té 14 setmanes i això està molt reglat i molt controlat i es fan ecografies i la cosa és molt seriosa. No és allò de que qualsevol va i venga i no es pot anar fent així. Evidentment se pot avortar diverses vegades si un vol, tampoc té moltes conseqüències per a la seva salut, però clar, anar passant coses d'aquestes tampoc és gaire bona cosa, no? És com fer la postcoital, tampoc és una cosa que puguis anar fent perquè també té conseqüències per al teu cos i per a la teva psique, sobretot. Doncs la llei va haver-hi molts enrenous. Si ens remuntem, he portat una miqueta un resum de 4 dades perquè et facis la idea, Mariví, que es faci la idea a la gent de com estan les coses. Primers fets històrics aquí. Doncs el 1936, imagina't de quin any estic parlant, no? La Federica Montseny va ser la primera dona ministra de Sanitat, doncs ella va intentar promoure la primera llei de l'avortament. Imagina't de quin any estem parlant. Les nostres mares no havien nascut encara. Vull dir, la cosa va començar en aquella època, però què va passar? Que aquí a Espanya va passar el que va passar, la Guerra Civil, el Franco, tot es va quedar parat, evidentment. Els nostres veïns, els francesos, l'any 1970 van llançar el manifest de la llei de l'avortament, és a dir, fins a l'any 70 no va haver-hi moviment. A Itàlia, fins a 1978, és a dir, que Déu-n'hi-do. A l'any 82, aquí, ja havíem fet el Naranjito, estàvem amb el Mundial, es fa un primer debat al Congrés dels Diputats de despenalització. És a dir, fins al 82, al 82 ja estàvem al col·le, tu i jo. Vull dir, fins a aquella època no es plantegen tornar a remenar el tema. A l'any 86 es fa un decret d'acreditació de les clíniques que un any abans s'havia aprovat la llei de despenalització amb aquells supòsits que tothom sap, no? Doncs que corri perill de vida de la mare, que el nen surti amb malformacions o que hi hagi hagut una agressió sexual. Doncs al 85 se fa la llei. És a dir, tenim la llei, però no tenim on fer-ho. És com si jo t'agafo i te dic, te venc un cotxe, però te'l venc sense rodes. Tu no aniràs en cotxe. Doncs una miqueta que veiem que sempre anem malament. En aquest país sempre som lents. A l'any 92, famós aquest país per les Olimpiades de Barcelona, doncs el Parlament Europeu sol·licita al govern espanyol que cessin les persecucions a la gent que practica l'avortament. És a dir, si hi ha la llei del 85, al 96 la cosa comença, i fins al 92 hi ha persecució i encara hi ha renou. I l'any 2007 i 2008 encara hi ha hagut alguna persona que ha acabat a la presó per fer les coses una mica més lleugeres. Vull dir, dona't compte com està la cosa, d'acord? Doncs clar, què passa? Que nosaltres, els professionals de la salut que tractem amb la gent en el dia a dia, ens venen i ens diuen estic embarassada. Jo sempre els dic el mateix. Et felicito o t'he d'ajudar? Clar, et diuen, no, és que jo no puc tirar endavant aquest embaràs per qüestions 1000. O sigui,
hi ha un quart supòsit que al seu dia el govern socialista va intentar tirar endavant, que eren les dificultats econòmiques, és a dir, que pesés la situació socioeconòmica d'una persona, però això es va tirar enrere, no va aconseguir que això se regulés per llei. Doncs clar, molta gent avui en dia, i més ara en època de crisi, et diu que no pot anar a avortar, que és impossible, que no pot anar a tindre un nen ara, que ha d'anar a fer una interrupció voluntària de l'embaràs perquè no és un bon moment. Estan a l'atur, l'altre anterior petit, vull dir, que van de bòlit. Llavors què passa? Aquesta gent demana. A la Seguretat Social doncs cobreix molts tràmits, però hi ha gent que diu que no vol, perquè hi ha certa desconfiança, el ciutadà de peu hi ha certa desconfiança de fer aquestes coses a la Seguretat Social. Primer que a Lleida no ho poden fer. La gent de Lleida no ho té cobert. És l'única província de Catalunya que no ho podem fer a Lleida. Tampoc ens sentiríem a la millor còmodes, és a dir, si una noia, una amiga teva, va un dia a avortar, doncs preferir anar-se'n a Barcelona o preferir anar-se'n a Girona. Per què? Perquè potser està a la sala d'espera allí llegint-se el diari i entra una altra noia. Caram, es coneixen. Tu què vens? Allò que fem, no? Ens fa cert repelús, no? Doncs a Barcelona la cosa queda bastant més diluïda. A Barcelona hi ha 10 o 12 centres acreditats. L'important no és que un ho faci il·legal, no, si es pot fer legal, ningú et preguntarà res, res, vull dir, simplement pagar-ho i solventar-ho, d'acord? Però aquí a Lleida de moment no es pot. Per què? Que la llei és diferent per als lleidatans? No, a Lleida no hi ha hagut de moment ningú, ara hi ha gent que sí que sé que estan removent-ho, perquè una pregunta, però que no hi ha cap centre acreditat encara, no s'han fet els tràmits, ja es faran. Vull dir, Lleida va una mica lent, això és una ciutat petita, de cultura, de tots ens coneixem, d'acord? Doncs falta això, però és francament fàcil avui en dia. O sigui, avui en dia no constitueix un delicte aquestes coses. I no vull entrar en el tema del que diu l'Església. Jo respecto totes les opcions, respecto el que sigui molt religiós, respecto el que es casi per l'Església, ho respecto tot, però hi ha gent que té moltes dificultats i que si ens venen els professionals tenim una sèrie d'informació i la donem, d'acord? Jo he acompanyat... Cadascú és lliure. Clar, jo he acompanyat a molta gent a fer tràmits i en certs moments han entrat en dubte, doncs retirada i tocada cap a casa, no? Doncs no passa res. També l'ajudarem a aquella persona, l'assistència social també pot ajudar a aquella persona, però hi ha moltes noies que tenen molts problemes, no? I avui en dia les noies poden parlar amb les mares, que ja és molt, d'acord? Però ens trobem amb aquest problema, que a Lleida no es pot fer, que això s'ha de pagar de la butxaca, la Seguretat Social també pot cobrir coses, però només pel fet de fer els papers, els nostres clients que ens diuen és que jo prefereixo pagar i me n'oblido. I com que tampoc és una quantia desmesurada, doncs la gent prefereix pagar-ho i me n'oblido. L'únic que la institució que fa l'avortament ha de donar part. Per a què? Per a les famoses estadístiques. Quant costa avortar? Entre 350 i 500 euros. No és un preu descomunal, perquè tu cobreix tot, la visita prèvia, l'ecografia, el tractament, i després et fan la visiteta posterior al cap de 15 dies, perquè clar, hem de comprovar que tot està bé. Estem parlant d'una interrupció en el moment donat que prens una decisió perquè la teva vida no és el moment adequat, però hi ha moments també que has de prendre perquè el fetus està en malformacions i això doncs també és un pes molt fort per decidir una cosa o una altra, o tirar endavant o frenar-ho. Clar, però psicològicament no és el mateix. Aquí és el que jo volia arribar. Pilar, de quina manera una persona que decideix interrompre el seu embaràs, quines són les seves conseqüències? Clar, si és buscat, doncs tindràs el dol de pensar de caram, potser amb aquest noi jo hagués volgut ser mare, però ara no és el moment, no? O una persona que agafa i diu, jo és que porto molts anys volent-me quedar embarassada i ara que m'hi quedo, ara no cursa bé, no? Doncs clar, és un dol, et pica en l'ànima. Doncs aquesta persona necessita una mica de suport, si la parella sap estar a l'altura i sap estar allí, tot va molt millor. Jo sempre dic, les coses portades entre dos i amb estima i en respecte molt millor. Si una està sola com un moniato, doncs clar, això és horrorós. Anar-te'n a Barcelona, desplaça't, vés a fer-te la interrupció, torna-te'n amb aquell doloret, es comença a sangrar, estàs uns quants dies sangrant, te'n recordes tots els dies. D'acord? I a vegades després, al cap dels anys, jo conec gent que ara té una 50ena d'anys i et diuen que van avortar al seu dia, que a més van avortar a França o a Holanda. Hi havia una migració brutal. Fins a l'any 85, quantitat d'espanyols anaven a Holanda o a França a avortar. Però una animalada, tinc dades, ara t'entreu les estadístiques. Vull dir, brutal. Vull dir, 26.000 espanyoles. Sempre ha passat això. Sempre ha passat, sempre, tota la vida. D'acord? El que passa és que fins ara les dones tenien que buscar-se la vida. Què te pot passar això una vegada en la vida? Doncs què feien? Feien el que convingués, agafaven un avió, marxem de vacances i se n'anaven a un fos.
clar, era trist perquè havies d'amagar-ho tot. A Londres també anaven? A Londres també, moltíssim, moltíssim. Però a vegades anaves en un país on fos fàcil la comunicació o fos més... Abans semblava que si anaves a Londres, que anaves, no? És com el que va a Punta Cana avui en dia, no? Si algun solter se'n va a Punta Cana, pobre, li blaïssin els ossos. I a la millor li encanten les platges, no va a buscar turisme sexual. Doncs el noi que se n'anava a Londres, com que feia una mica de sucarrim, allò, no? Doncs solució, me'n vaig a Holanda, o me'n vaig a on sigui, o a Bèlgica. Com que eren països on la cosa aquesta estava molt avançada, doncs era un mer tràmit. Com ara és fer-ho aquí, que és un mer tràmit, molt reglat, molt estipulat, és una cosa superlegislada. Si la gent necessita informació a aquest respecte, només té que ficar-se a la pàgina web de la Generalitat i estan tots els documents, amb l'íntegre, amb formats PDF, estan totes les lleis. No hi ha cap tipus de problema. Qualsevol persona que ens estigui sentint avui sap que va allí. I si no, que truquin al 902 444 111 o 402 111 444, que és Sanitat Respon, i aquella gent són superamables i t'ho expliquen tot amb ets i uts. Clar, això no té res a veure amb la postcoital, que ara ha complert un any, no? No té res a veure, però la postcoital és un tractament que es pren a la persona per a intentar ja no quedar-s'hi, no? O la píldora abortiva, no? Que s'utilitzava per aquelles primeres setmanes, fins a la 6ª, 8ª setmana, o 9ª inclús, s'utilitzava això, però veien que era efectiu en el 96% dels casos. Faltava altres casos, no? Tu volies recomanar avui una pel·lícula protagonitzada per Cher? Jo recomano una pel·lícula que jo vaig veure al Saudia quan jo estudiava per sexòloga, que es diu Si les paredes hablasen, d'acord? Que està protagonitzada per Cher, com tu dius. És una pel·lícula dura, està ambientada en l'esquema americà, que allí els metges que practiquen l'avortament doncs, han estat molt, però que molt perseguits, i la gent allà és molt rígida, molt de doble moral, no? Perquè molta gent que a vegades se l'havia vist, no? Doncs fent això, no? Doncs volent anar a avortar com aquesta noia pot anar, doncs després els havies vist que havien estat abans fent una pancarta antiavortament, no? Aquesta pel·lícula, imagina't aquesta doctora el que s'ha tingut que veure, no? La policia l'ha de traure del cotxe per entrar-la a treballar. És tristíssim. Clar, segurament algun metge d'aquí de Lleida que ho podria fer-ho i ho faria fantàsticament bé perquè seria una persona curosa amb el tema, doncs trobar-se segons quins dits l'apuntin, doncs no vol passar per aquest parany. Solució, no m'hi dedico, com que ja tinc altres feines. Jo crec que és una postura còmoda i lloable i correctament respectable, d'acord? Però clar, a Lleida també necessitem que això vagi bé. Doncs ja que tu has recomanat una pel·li, jo recomano un llibre de Noah Gordon, la trilogia del médico, el xaman i per últim la doctora Cole, que precisament ella també ho practicava i també tenia experiències una mica desagradables. No volem adoctrinar, al contrari, informar. Per això la Pilar avui volia tractar aquest tema complicat i difícil i que no és bon plat, no és d'agrado, però és la realitat que et trobes cada dia a la consulta i a partir d'aquí per això volies parlar. I per què passa tantes vegades i per què va a més? Doncs perquè hi ha més embarassos no desitjats. És a dir, sempre és la pescadilla que se muerde la cola. Això està passant i segueix endavant perquè venim d'allí, falta una miqueta més d'educació. Fem una pausa, Pilar? D'acord. Moltíssimes gràcies. Que passis bon dia demà, i bon aniversari el dissabte. Molt bé. Gràcies. Nosaltres fem una pausa, descansem una mica i retomem amb moltíssima força. Us parlarem d'una fira que se celebra aquest cap de setmana i té la cervesa com a principal protagonista.